Hola! Avui és el vostre primer dia d'institut després de les vacances. I també és el primer article d'aquest blog. Començar sempre fa mandra, i jo no sóc cap excepció. Però també us he de dir que em fa il·lusió conèixer nous alumnes i iniciar nous projectes i noves aventures musicals. Dilluns ja començarem de valent. De moment, sigueu tots molt benvinguts.